Ràdio Vibrialab. Un cop al mes parlen de l'actualitat. Hola i benvinguts a Ràdio Vibrialab, el programa que pot canviar de nom en qualsevol moment. Ja em torno a equivocar, hem començat a gravar aquest programa, l'hem parat perquè m'he equivocat i ara em torno a equivocar, vinga. Doncs bé, ens trobem la Natàlia i el Pere. Ostres, estic molt malament avui, doncs bé, aquesta setmana no sabíem molt bé de què parlar i vam decidir com fer un batiburrillo de notícies que ens hem anat trobant, i una d'elles, com parlarem més extensivament d'ella, és com Eurovisió. No sé si vau veure Eurovisió. Correcte, sí. Ho vau veure? Vale. Doncs bé, per començar, vaig a parlar d'una notícia que m'he trobat aquests dies, com buscant informació o alguna cosa de la que podem parlar al podcast, i em vaig trobar la notícia que diu així, el titular directament: els Mossos detenen a 5 homes per robar coloms de competició a Gavà. O sigui, ja és sorprenent la notícia que digui que existeixen els coloms de competició, perquè jo... O sigui, que detenguin a 5 homes em sembla totalment normal. Exacte. Bueno, però per robar coloms de competició ja... Doncs bé, la notícia continua dient: els Mossos d'Esquadra han detingut 5 homes d'entre 19 i 30 anys com a presumptes autors d'un delicte de robatori amb força de 16 coloms de competició. O sigui, 16 coloms és una bona quantitat de coloms. Sí, i de competició, vull dir, en què consisteix això? Com fas participar un colom a una... Sí. Això és una recerca que després he anat fent, vale, però després anem a desglossar-ho, no? Sí, anem a desglossar-ho dins de la notícia. La notícia continua dient: al voltant de les 3 de la matinada, agents de la comissaria de Gavà estaven realitzant un patrullatge preventiu quan es va arribar un avís d'un robatori d'una zona agrícola. O sigui, els Mossos ja estaven previnguts de que alguna cosa anava a passar. El que no sabien és que s'anaven a trobar, com diu la notícia, es van trobar un vehicle amb 5 ocupants ple de coloms en el seu interior. I altres notícies que m'he anat llegint posava que els coloms s'anaven voltant dins del cotxe. O sigui, ja són 5 persones, ja són amplis. O sigui, ja no era un cotxe petit a les fotos com per anar amb 16 més coloms allà volant. Clar, estaven allà, doncs estaven superbojos, suposo, no? Nerviosos o estressats de què està passant, no? A sobre, a les 3 de la matinada. Este no es mi dueño. Exacte. Els coloms dient, este no es mi dueño. És que estarien dormint les pobres i això va dintre el cotxe, imagina't. Sí. Allà devien estar bojos ja. És que m'imagino els policies veient aquesta escena, no? Dient... Per què m'estic dedicant a... Sí, bueno... Perquè soc policia, saps? I tot pel programa un colom, Sí, però quin motiu era? O sigui, els policies estan preparats per qualsevol situació. També és veritat. Tinguem en compte que estan preparats per qualsevol situació i després veurem per què. Vale. Jo m'imagino els ocupants d'aquest cotxe com els truca a la porta allà el vidre així del cotxe, com el meme aquest de la senyora. El policia els truca i clar, baixen la finestreta i li tenen que explicar que aquests coloms els han seguit, jo què sé, estaven passant per plaça Catalunya i els coloms els han començat a seguir i han entrat fins al cotxe, com els vídeos virals aquests dels gossos i els gats que et segueixen a casa. Doncs bé, igual. A la notícia també diu els Mossos es van adonar que els coloms eren de competició. Em sembla molt gran que els Mossos tinguin un curs específic per distingir coloms de competició o no. Però clar, que són més grans? Tenen altra... Posa que són d'una raça específica. Tenen una marca. Després, mirant com en què consisteixen les competicions, posava dos races diferents. Posava coloms monja, perquè són blancs i negres, perquè és que la foto de Wikipedia era molt descriptiva. Coloms monja era un colom amb el cap negre i el cos blanc.
I després hi havia un altre tipus de colom que era el colom de gel, que era com un gris blavós. Tampoc. O sigui, realment el tamany no és important, és més l'aspecte físic dels coloms. Sí, no. És que anem a explicar-ho una mica més. Què més? Aquí diu, algun dels ocells tenien les ales pintades de diversos colors. A mi això em recorda directament als atletes de 100 metres llisos, que moltes vegades són les noies les que tu veus tota la filera d'homes, per exemple, dels 100 metres llisos, i són tots homes seriosos, que no... I després veus a la comparativa amb les noies, totes somrient, amb els cabells de colors. Doncs bé, m'imaginava així, com aquests coloms sent atletes. Exacte, ficats allà, però explica la notícia com és una competició de coloms, o realment... No, la notícia no ho explica, però arriba a explicar que aquests coloms poden tenir un valor entre 20 euros o 3.000 euros. O sigui, tu ara mateix vas a Plaça Catalunya i et pots forrar. O sigui, jo aquí, jo no he vist pocs podcasts d'aquí de sharks o de taurons de Bitcoin parlant d'invertir en coloms. En coloms. Em sembla increïble. És una tonteria. Coses que descobreixes que dius, necessitava saber-ho? No, però és graciós. Està bé haver-ho sabut. Doncs bé, he buscat en què consisteixen les competicions. Vale. I la competició es diu colombicultura. Colombicultura. És la colombicultura i consisteix en 3 competicions diferents o 3, diguem, proves. Una d'elles és els colom missatgers. El clàssic colom missatger deia que una de les competicions és des d'aquí Catalunya fins als Països Baixos, per exemple. O sigui, tu envies un missatge i a veure quin colom arriba abans. Perquè si no... Això no ho explica, m'ho estic inventant jo, però jo suposo que és així, perquè si no, no entenc en què consisteix la competició, perquè si tots els coloms arriben... Exacte, però com ho saben, no? Segurament deu tenir un quilòmetre a la mà, amb un mòbil, no ho sé, deu controlar el temps, no? Potser quan els deixen anar. Però clar, i després, si és d'un país a un altre, com fas la review, no, diguem, que tenen una càmera ficada, els coloms, a la pota o alguna cosa. No, però el que arribi abans. O sigui, tu dius, t'arribarà un colom pintat amb la bandera d'Espanya. I t'arriba un colom pintat amb la bandera d'Espanya i en tant temps. Suposo que és així, perquè si no entenc com funciona. Jo crec que ho fan amb temps. Amb els coloms no estan pintats les potes i amb el temps que fa cada un calculen qui ha arribat abans al missatge. Qui ha fet arribar el missatge a la persona abans. Però clar, el meu dubte és, han d'estar 2 persones, una en el lloc de salida i l'altra en el lloc d'arribada, no? Però triga. O sigui, això no ho posava, però triga com un parell de mesos, potser. O sigui, no és una competició, és el Tour de França. O sigui, ara mateix Gerard Piqué està perdent l'oportunitat d'una competició espectacular, que és les curses de coloms missatgers. Bueno, però no és l'única competició que hi ha. L'altra es diu la solta, en el que s'allibera una sola femella, la qual porta adherida a la cua una ploma blanca per identificar-la i un nombre indeterminat de coloms mascles, amb l'objectiu de no perdre la coloma i si es pot portar-la al seu colomer. Jo aquesta explicació no l'acabo d'entendre. Em sembla com els gossos d'atura que porten el rebany. El ramat d'ovelles, correcte. Sí, el ramat d'ovelles. Em sembla... Perquè aquesta descripció em sembla això. Però després diu, consisteix en la noble lluita dels mascles per la possessió de la femella. Clar. Però el mascle que ha de conquerir la femella, ja que aquesta, si no ho vol, no té que fer res. O sigui, és una mica de feminisme dins de la competició dels coloms. O sigui, ella segueix decidint si vol o no. Clar. Però li ha de robar la ploma. Hòstia. Diguem. No,
No, em sembla que no ho entenc com funciona. Sí, jo el que he entès és que la femella té li fiquen una ploma, No, no? però és per identificar-la, perquè si no, no saben quina és. Vale, O sigui, potser hi ha dos coloms que són iguals. Vale. Per això també a vegades em sembla que els pinten, suposo. Sí, bàsicament. Sí, és que vas a Plaça Catalunya i dius, Clar. aviam, no, aquesta se llama Gervasio. Clar, i jo crec que, pel que posa, la competició consisteix en els coloms lluitant per la coloma. Vale, O sigui, bueno, els coloms poden estar barallant-se allà una setmana sencera, que després arriba el victoriós i la noia li... molt maco, però next. Vinga, a una altra. Barallen per una femella. I després, clar, jo aquí em plantejo quin és l'ordre de les competicions, perquè la tercera competició és els coloms de raça, que només consisteix en veure quin és el colom més vell i perfecte. Vale, pell de vello, de maco, no? Sí, sí. Vale. O sigui, per exemple, si les competicions són primer la solta i després les altres, per la femella, fatal. Exacte. Però si és primer la de bellesa, la competició de raça, millor, perquè ja s'assegura que aquest serà guapo. Exacte. Aquest colom serà guapo. I després jo això ja no ho he pogut contrastar, però si el colom guanya les 3 competicions, li deixen fer el niu a la Sagrada Família. Hòstia. I ser el colom de la pau. Vale, o sigui, tot això per això m'ho acabo d'inventar, però em semblava un premi perfecte per un pobre colom que ha estat pintat i robat. Això sí, és un bon final. També bastant... No sé, que per arribar a aquest punt... Una mica de tranquil·litat pel pobre colom. Ja s'ha anat de Barcelona als Països Baixos, després ha tingut que aguantar un jurat que li digui si és guapo o no, és que és això. I després que la si coloma t'accepti o no. Correcte. Vinga, home, bé. I envia missatges. M'he dubtat amb el missatge. O sigui, abans que arribi el colom a la carta, de portar, qui ho fas com una cursa, no? Clar. I si el colom té dret a decidir quin missatge porta, perquè si el missatge no li agrada, què? Doncs o sigui, la meva pregunta era si realment valia la pena això. O sigui, tot això, robar coloms per tot el que comporta, no? Ja, però 3.000 euros, Els coloms de 3.000 euros, Potser per educar-los, perquè deu costar educar-los, deu tenir una feina. Llavors, els que l'han passat, normal que la policia els hagi detingut, perquè aquests coloms has de passar hores i hores. Amb un colom no el pots domesticar. Clar, és com un cercle. Tot això consisteix en arribar a tenir els millors coloms per poder vendre'ls. O sigui, barreges el millor colom amb la millor coloma i així successivament. Fas una dinastia, els Windsor dels coloms. És que t'imagines, tens com un munt de coloms, els vens, te forres i ja està, i no tornes a dedicar a això. O sigui, tomador de palomes. Com ja he dit, no recuerdo ese nombre. Una tarda a plaça Catalunya i et forres. Sí. Els agafes tots i et forres, o sigui que... Realment? Bueno, doncs... Es pot plantejar, Jo penso perquè estaven educats i deuen tenir... Aquests coloms deuen estar anys practicant amb ells, ensenyant-los, perquè deu ser el fet d'ensenyar-los, el que costa ensenyar-los, per això val molta pasta. Però tampoc veig bé que posi molta pasta per només el fet d'ensenyar-los i... És que em sembla terrible, però bueno, a mi l'escena de veure els coloms voltant pel dintre del cotxe amb les persones dins també em sembla fantàstica. És com, no sé, un capítol dels Simpson, no? Correcte. Podria ser tranquil·lament. Perfectament. En fi. Doncs bé, fins aquí la notícia curiosa del dia. Està bé. No sé si teniu alguna altra notícia curiosa que voleu... O algun altre tema. Podem canviar de tema. No tenim que passar-nos un capítol sense parlar de coloms. Bueno, no sé si el Pere té... A veure, un tema... El del Barça, per exemple. Que ha guanyat la Lliga, no? El Barça, sí. Em va fer gràcia que va saltar un de... No sé si va veure el partit. Bueno, no va saltar un, van saltar diversos. Va saltar diversos a la pista, va liar-la, bueno... Sí. Es va liar. És que... Sí, es va liar perquè el Barça jugava contra l'Espanyol.
Ah, vale. L'Espanyol està en zona de descens i molt a prop de descendir. I el Barça està primer i si guanyava aquell partit es coronava com a campió de Lliga. Vale. Vale? Doncs bé, el Barça va guanyar el partit i després ho va celebrar mínimament no va ser ni inclús ofensiu, ho van celebrar entre els jugadors, Vale. van fer una rotllana, no van encarar-se contra el públic en cap moment, però clar, això el públic, diguem, de la grada d'animació o la grada jove, em sembla que diuen els de l'Espanyol, no els hi va agradar i en un moment van saltar com 100 persones i els jugadors del Barça i els tècnics van tenir que córrer cap al túnel de vestuari. Sí, va ser com una escena de Guerra Mundial Z. però- Legendarios. Van baixar per donar-se d'hòsties o alguna cosa? Bueno, Sí. en principi van baixar a repartir hòsties als jugadors del Barça. Suposem. Sí, anaven a fer... Sí, Però, sí. aviam... Però això està permès? O sigui, No, que no va ser- està permès. No, vull dir, Clar. com van deixar que baixés tanta gent al camp? Perquè No jo hi havia crec... algun... No, hi havia seguretat hi havia. Sí, Però però el problema és que quan salta molta gent, la seguretat ja no serveix. Clar. Ah, bueno, clar. Haurien d'estar més I seguretat. la seguretat, estaven els Mossos i a part de la seguretat ja del camp, es van preocupar de protegir els Els jugadors, jugadors, correcte. més que Vale, d'evitar home, que la gent entrés. Però bueno, això és el que va El passar. fet és que al camp del Barça tenen en cada lloc, en cada cantonada tenen un segurata i els policies. Què passa? Que quan salten a grada sempre hi ha el típic noi que salta i mentre un el distreu els altres aprofiten per saltar vale. tots i quan salten tots llavors ja és impossible. En aquest parar-ho. cas hi va haver una cosa curiosa que va ser que un dels que va saltar al camp també, o sigui, es va quedar com a prop de la grada però es va cabrejar amb la càmera de televisió que hi havia Correcte, Vale, i la això ho va, he vist, i la i ho va va- llançar la va al terra, llançar, però el realitzador el va tenir un minut Gravant-lo. gravant-lo perquè se li veiés la cara. Correcte. I després han descobert que aquest tio era, em sembla que estava a una de les llistes del PP, em sembla que a Sant Joan d'Espí. I em Era un sembla- afiliat o alguna cosa? Sí, estava a les llistes per les eleccions aquestes que estan per vindre. Vaja. Sí, Mare sí. meva. Doncs bé, què més? Alguna notícia més? Notícia. Jo tinc una gràcia. Tenia una, però la vaig veure fa poc, que a sobre del... És que ara no me'n recordo molt bé. És que era molt bona. Parlava dels gossos adiestrats. Són gossos que surten a fer curses. Els gossos galgos. els També de posa- competició. Correcte. Sí. Això estan més acostumats. Però aquests, qui guanyava, si els hi feien, és que la qüestió d'aquest joc eren gossos que anaven de cursa, els galgos, i qui guanyava la cursa, doncs el gos, l'amo li presentava una gossa, perquè s'enamorés de la gossa. Bueno, coses tonteries. Al final, són coses... les competicions acaben en follar. O sigui, totes aquestes competicions No sé, d'animals acaben en follar, jo què sé. Sí, Deixa't de balladeta, o sigui, Sí, aquí, coloma... Les de cavalls també, segur, acaben en follar. I bueno, Doncs bé. I clar, o sigui, el guanyador tenia com el tíquet per conèixer una una gosseta guapa. gosseta guapa. Ojo, És el, No me pongas a mi ahora. el tiquet d'or com el Charlie a la fàbrica de xocolata, no? Una gossa guapa. Molt bé, Molt bé. Doncs bé, tu anaves a parlar alguna cosa de videojocs, no, Sí, Natàlia? bueno, jo suposo que ja us heu enterat que bueno, va sortir fa poc... Quan va ser? Divendres passat? O Sí, crec que sí. El sí. nou de Que yo, Juan, Zelda. tenia una boda. Ostres! Que jo, Juan, tenia una Això boda. no sabia. I res, no, comentar una miqueta que en part com a fan de Zelda pues sí que estic contenta d'aquest boom. Sí que és veritat que he vist que gairebé totes les notícies o tots els medis parlaven d'això, l'han puntuat Sí. moltíssim i molt bé, o sigui, la majoria de medis que parlen sobre videojocs 10 de 10, 5 de 5, o sigui, clar, m'ha sobtat que ho hagi rebut tanta gent bé, no? Perquè solem veure com jocs més... que aquest també és AAA, però altres jocs més coneguts i sempre
hi han com molt haters, lovers, no? Sí, I però- veig que en la comunitat, almenys d'aquest videojoc, és com un amor de tothom, no sé com dir-ho, no? Sí, és molt globalitzat. Sí, exacte. Que encara que, per exemple, tu pots jugar al FIFA o no, i hi ha més haters o lovers, però no sé, el Zelda és com que potser gairebé tothom el coneix o l'ha jugat alguna vegada, encara que no s'hagi Aquest, passat per tots exemple, els jocs. tenia l'avantatge de la primera edició, bueno, del joc anterior, que era el Exacte. Breath of the Wild, Exacte. que, diguem, aquest és una seqüela directa, no? Sí, la cosa és que, bueno, jo encara no me l'he comprat perquè encara m'estic passant l'altra. Bueno, està bé, està bé. I aprofitaré per estar, jo que sé, potser un mes o dos passant-me'l, però ja han dit que no té res a veure amb el primer de la grandària que té. O sigui, el segon es veu que és com el doble o han ficat com moltíssimes més coses i penso que el Breath of the Wild, que era la preqüela, ja era bastant complexa en tot el que portava, no? D'opcions i què havies de fer i tal. Coses en plan, les armes es trenquen, has de, bueno, agafar armes o potser, bueno, t'has de cuinar el menjar perquè tingui propietats, per no sé... No sé, la veritat és que veig que és un joc com molt complet. Sí que és veritat que no el veig per tothom, perquè potser el fet de ser bastant complexa pues, no és com un Animal Crossing, no? Que saps que has de fer feina, però és per un públic més, no sé com dir-ho, tranquil o menys gamer, potser, així de nicho. Ja. I no sé, la veritat és que m'ha sobtat que la majoria de comentaris que he vist, bueno, no he vist cap que hagi dit vaya mierda, el Zelda nuevo, que Ja, clar. és massa gran, no massa... No li passa com a Pokémon, per exemple, Exacte. que últimament rep només crítiques Correcte. negatives. I aquest joc que ha sortit només per Plays o... La Switch. La Per Switch. la Switch i Nintendo ja Switch, està, no? sí. Sí. I després el pots emular, si vols. Però bueno, Clar, això la culpa la té l'Illo Juan? No, Sí. no. pirata. Pots emular-lo també, però aviam, realment, ara parlo per la meva opinió, però jo des de fa bastants anys que sí que em vaig canviar una mica de consola a PC per tema de videojocs indis, que eren més barats i tot això. Però jo crec que si ets una mica pues, col·leccionista i tal, jo els Zelda sempre me'ls compraré en originals i físics, no? Perquè penso que val la pena i que hi ha altres jocs que te'ls pots descarregar o emular-los, però vaja, que Ja. no sé. Això és el que penso jo, eh? Després hi ha No, gent ja, que ja. s'ho amola tot i no passa res, o sigui, gaudeixes igual del videojoc. Així que... Sí. Doncs bé, tu... El tema dels jocs és bastant interessant perquè jo ara m'estic jugant un que encara que l'última és per la PSP, Harry Potter. Vale. Vale? Quin és? L'últim que van fer, la pel·lícula, l'Arquiles de la Muerte, va sortir per la PSP també. ha sortit per la PSP i està molt bé. Pots fer màgia, et has de fer més trucos, o sigui que pots agafar pots anar amb els puestos amb la Nimbus, aquelles compres Nimbus 2000, està molt bé, està bastant. Perquè, o sigui, aquest l'has començat a jugar a la PSP perquè ja havies jugat als altres i ara és el que toca, no? Correcte, la PSP. Vale. És molt, la qualitat d'imatges és molt bona, està molt bé i és interessant. Que guai. Bueno, això m'ha recordat el que va sortir al Hogwarts Legacy. Correcte. Ah, bueno. I per fer màgia, tu pots parlar pel micròfon, dir Wingardium Leviosa. En comptes de En fer... sèrio? Sí, és un joc... Que per a la Nintendo també crec que està. És que els jocs ara estan anant així, perquè a vegades tu abans, per nombrar la persona, parlar amb la persona, ara és que ha avançat tant la tecnologia, als jocs tu parles a la pantalla amb el joc, amb el jugador, i dius Wingardium Leviosa, o sigui, a Harry Potter, i amb la teva veu que l'identifica Fas el... correcte, fas la màgia. Ostres. No ho coneixia, Jo la tampoc. veritat. I és un tema que també parlant d'això no sé si heu sentit a parlar GPT, El xat GPT. Ah, sí. tecnologia artificial, pues, més o menys els jocs ara que sortiran ara seran així. En el futur han dit el que va crear aquesta pàgina, que els jocs de PlayStation i tot això tu podràs parlar i fer com si estiguessis a dintre del joc. No sé si vale. m'entens. Per exemple, tu parlaràs amb altres persones, igual per el micròfon, i podràs fer els trucos. Molt bé.
No sé, jo d'això del que conec que són gent que passa Dark Souls en formes diferents. Correcte. Ja vaig veure una noia que es va passar el videojoc, em sembla que era el Dark Souls, només amb impulsos neuronals. O sigui, portava com un Però, cas... no? Sí. És com una cosa estranyíssima. Hi ha gent que se'l passa amb els dents pat, això de les fletxites... Doncs bé, aquesta noia ho va fer amb impulsos neuronals. I porta un casc com especial. No sé si que estava connectat o a què, però... Ostres, però Sí. en plan, ella s'imaginava com... Ella, o sigui, devia de... Esto es control mental, no? El vídeo que vaig veure era també... O sigui, mostrava com una imatge 3D del cervell Vale. i com les zones que s'activaven. O sigui, Uau. suposo que cada zona del cervell implicava un acció botó o- o una acció, vale, suposo. Clar, Uau. suposo que jugava així. No sé si els controls de moviment sí que els utilitzava vale. el mando, però sí que en part ho feia amb el cervell. Ostres, doncs això em sembla... Magnífic. Sí, i per estudiar-ho, perquè clar, no sé. Hi ha Hòstia, gent que heavy, doncs que es això no ho passa havia... als jocs, és que amb els jocs aquests dels Souls se'ls passen de formes molt diferents i fins i tot amb, com deies tu, amb Correcte. comandaments de veu. Què en penseu vosaltres sobre les tecnologies artificials ara que estan havent últimament? GPT, no sé si n'esteu de parlar, el GPT? Sí, Pues, jo penso que això portarà problemes perquè és una aplicació, un programa bastant avançat. Tu al GPT li pots preguntar com funciona el Nintendo, t'explica trucos que no... Està tan avançada aquesta tecnologia. penso que per una part està bé perquè et pots ajudar en alguns àmbits, no? Perquè realment això de la intel·ligència, bueno, com es Artificial. diu? Sí, artificial. No deixa de ser com una olla, no? Tu fiques coses i et crea una cosa de Correcte. coses ja existents, no és una cosa que et creï una cosa nova, no? Llavors, per una part sí que penso que pot ajudar a segons quines persones, o jo què sé, però, o per diferents motius o projectes, però clar, deixa una mica, bueno, potser treu feina, no?, a gent que sí que s'hi Clar. dedica A part, no sé a si molts us ho coneixeu, que als Estats Units els guionistes estaven en vaga. En part de la vaga era per això, perquè tenien por de que moltes productores comencessin a utilitzar ChatGPT o a intel·ligències artificials per crear guions. Doncs bé, estan en huelga per aquests motius. Clar. Sí, és perillós, però... Sí. Allà t'explica, tu li dius com matar una persona i t'explica com si s'arrastra i t'explica, però la persona que ho està veient... Sí, ara li han posat com més, o sigui, com més control, però hi ha formes de saltar-se, diguem. Perquè és tot com... És com la forma de redactar-ho, la cosa que li demanes és com la forma que et donarà la resposta. O sigui, jo vaig veure un vídeo en què li demanaven com construir una bomba termonuclear. I al principi t'ho donava pas per pas. Vale. Després van començar a com posar barreres perquè això no passés, però han trobat fórmules per tornar a rebre la mateixa informació. Clar, depèn del que li preguntis, no? Si és molt específic, potser ja et diu, no, pues dime la parte 1 d'este... Clar. És com trobar els carrerons per trobar la resposta que tu vols. Vale, o sigui que realment ja han ficat com filtres i barreres perquè no sigui tan explícit, bueno, tan ben desglossat, no? Igual que la imatge del papa, el papa de Roma sortia amb un dimoni donant-se la mà. Amb una persona disfressada de dimoni donant-se la mà. Bueno, el papa va dir que ell no va fer cap foto així. Problemes per la tecnologia artificial. Bueno, no sé si li aniria bé, perquè si es fa una foto amb el dimoni està demostrant que Déu i el dimoni existeixen. O sigui, Sí. Potser li va bé. Com a publicitat, potser a l'església li va bé aquesta foto. Una foto amb Jesús, no? També, en plan, Correcte. bueno, que veieu que Bona existeix. Sí. Sembla tan real que aquesta vegada pot portar un problema. És com si agafo i jo dono la mà a un petó a la noia sense que jo Sí, això ho fan. que se li hagi fet res, saps?
Sí, però bueno, això és un tema que també podríem potser parlar quan estiguem tots Sí, ja vam i parlar una aprofundir. mica, però Endavant. és un tema extens que es pot tornar Sí, perquè a té com tractar. diferents variants, així que... No sé però si a ChatGPT li podríem demanar com construir una cançó eurovisiva per guanyar Eurovisió. Això estaria molt guai, Què us va semblar Eurovisió aquest any? Eurovisió. Espanya ho va fer molt bé. Et va agradar l'actuació d'Espanya? S'ho van currar, però... Jo crec que l'actuació va estar força bé, la veritat. La cançó és una altra cosa, però jo La crec que presentació, l'obra de teatre, el que van fer estava molt bé. Ja, l'escenografia, Sí, potser. exacte. Coreografia, Que eren unes cortinilles d'aquestes Correcte. de cuina Sí. amb I amb les ganxito. mans allà sortint, no sé, em va semblar que tot fos així vermell, no sé, vaig veure... O sigui, vaig pensar que ho va fer bastant bé la noia. Va estar, és que no sé com, amb el bé que va fer, no sé per què va quedar 15. Perquè és que a vegades jo Perquè penso... no va agradar a Europa. No, Bàsicament. però a vegades jo penso, a veure què en penseu vosaltres, a YouTube, a les pel·lícules o les músiques, hi ha músiques que ho fan molt bé i tenen poca visualització. Algú em sabria explicar per què una música de tant cor, tan maca i tan feta, escrita, té poca visualització i després una altra que parla després de reggaeton sempre repeteix el mateix? Pues perquè és el més comercial, la El que es gent ven, que vol, clar. el més senzill. Tu fiques una cançó superprofunda, no sé què, potser no té tantes views o likes com Clar. una de reggaeton de mi chica, tengo otra novia esperando en la puerta, Clar. no sé Ja. I després Clar. és Però- qüestions de màrqueting, diguem, Després això... de moment en què es Correcte. publica, coses així. Exacte. Però quin Tenir missatge pasta. volen donar amb els joves? Que es deixin portar pel reggaeton o pel... O és mal... Jo crec que és un mercat Comerç. que veuen que mou i que la música aquesta és fàcil de consumir i que fan un ritme ballable, llavors ho fiquen a totes les discoteques i ja està, i tienes. Però bueno, tampoc podem esperar que ara Correcte. fiquem de moda la música clàssica, no? Beethoven... Ja. Que estaria genial, òbviament, Correcte. per donar, ja no només perquè ens moli més a uns que a altres, però jo que sé, fomentar una mica A mi el cultura reggaeton- musical, Correcte. que no només aquest gènere, però bueno, que molta gent escolta de tot i encara que li agradi el reggaeton escolta més coses, Clar, però bueno, sí, sí. Correcte. A mi el reggaeton m'agrada molt, però sempre que hi hagi un missatge. Perquè la cosa és que diguis, hola, un missatge decent, no? Perquè decent, sí, ets missatges molt hi ha guapa, molts. però després te voy a perder la cama. Clar, Jo respeto aquestes coses, però en sentit, jo veig bé que facin músiques aquestes, però que hi hagi un missatge, saps? Que hi hagi... més profund, Per almenys. despertar consciència A mi, encara més. sí. O sigui, en la meva opinió, jo escolto una cançó que té un bon ritme, però clar, si diu es que tengo 5 novias i no sé què, Sí. jo dic, ostres, tu. Ja. I ja, pues no, és que no em ve de gust. Però bueno, en fi, el que parlàvem Correcte. d'Eurovisió. Eurovisió. Què us va semblar? Va semblar perfecte. Bueno, m'ha agradat molt. Anava a dir de pia madre, però m'ha agradat molt. En general, o sigui, Sí, vas gaudir. la noia que va fer d'Espanya va fer molt bé. Però en general, En general, Les altres actuacions. bastant sí. bé, bastant bé. és que, bueno, com comentàvem abans, sí que és veritat que penso que abans es gaudia més Eurovisió, era com més l'evento, no? Avui és Eurovisió i tothom deia... No sé si tens raó. Òbviament, segueix hi havent gent que és superfan, que es veu totes Sí. les semifinals i finals i tal, però el fet de... Bueno, crec que és un programa que gairebé sempre ha sigut més polític que una altra cosa, no? En plan, votos Sí. entre països amigos Clar, la i tal, geopolítica no sé què. de tornar favors a partir dels vots Exacte. a Eurovisió. Però, aviam, a mi, bueno, va estar bé com a dia i com a nit per gaudir amb col·legues, però sincerament, després de veure qui va guanyar i el motiu pel qual va guanyar, que realment ja no és per la cançó, sinó que comportava, no? De, pues, era el 40è o el 50 anys, lo de l'ABBA, Em sembla que és 40 o 50, 40, sí. ara no sé. Molt bé. que va guanyar Suècia. Eurovisió, exacte. I, bueno, la meva opinió és aquesta, que ja li han tret com una mica la gràcia, no? Quan tu polititzes qualsevol cosa, ja no només un programa que pugui veure tothom,
ja no és just, no? I per molt que tu diguis, o per exemple el cas de la cançó de Finlàndia, que era com de les més favorites, crec, tot i així no va guanyar perquè Suècia ja tenien planejat que van portar la Loreen, una altra guanyadora de fa uns anys. Suècia feia 40 anys o 50 que havia guanyat ABBA. Sí. Per celebrar-ho, tal, està tot maquinat. Com Sí, estava com... Sí, aquesta edició estava com molt preparada o guionitzada perquè guanyés Suècia. I això potser va ser una de les coses que tinguem aquesta sensació de que no té com el boom que tenia abans. Perquè a mi és aquesta sensació, és com que fa uns 5-10 anys enrere Eurovisió era com un fenomen molt més gran o que encara ho és, però em sembla que s'està com desinflant. Sí. Una mica. Jo crec el mateix. I a mi aquesta edició d'aquest any m'ha semblat com bastant dolenta. Fluixeta, o sigui, sí, molt decepcionant. No sé, les cançons, no sé, era com que no m'acabaven d'agradar del tot ninguna. Com a molt sempre hi ha el típic participant que és més cridaner, no? Sí, i a vegades, ja no dic com participants que, com dius tu, que siguin més cridaners o que són més esperpèntics, sinó ja aquest any balades així que me'n recordi no hi ha hagut. O sigui, han sigut bastant ja no tristes, sinó tristes però que no funcionaven. Exacte, tristes però en plan pel mazo, no? Correcte. Clar. És que abans penso que es donava més importància a Eurovisió, fa 3 anys o 4 anys, la gent quan parlava d'Eurovisió, Eurovisió, tots anem a mirar-ho. I ara és com si s'hagués perdut una mica l'essència de l'Eurovisió, com si la gent no... És com el futbol encara segueix veient gent, passa el mateix, però a l'Eurovisió jo noto que la gent no li dona tanta importància ara. Abans era més obert al món, el món s'hi posava més. No sé per què, això que és música, hi ha menys gràcia, encara que sempre surtin les favorites a cada any, perquè sempre ha d'haver la favorita, però ja no és aquelles típiques, no sé, per exemple, el Chiquili 4, encara que, no sé, vam quedar, 18ens, potser? No ho sé, però van quedar bastant bé per lo que era. No? Sí. Encara que no guanyéssim, però tu ja saps quina cançó és, i molta gent, ja no només els espanyols, saben hi havia una narrativa darrere o sigui, la qüestió de... Hi havia una lògica. Clar, o sigui, era Buenafuente, que s'havien proposat al programa portar el Chiquili 4, o el personatge aquest, a Eurovisió, i ho van aconseguir. I després... Vam passar ridícul. No sé. Penso que aquest any vam passar ridícul, però la gent l'hi va enganxar. És com la cançó Opecan Style. Sí, és d'aquest tipus, que és com molt pegadiza, no? I són, cancions mítiques, perquè ja et dic, hi ha molta gent... crec que vaig veure un de... el de Finlàndia i el de... És que no recordo, d'aquest... Com era l'actuació? A veure si... Eren, crec que 3 nois i anaven vestit així una mica indie, una mica... La música era indie... Em sembla que es deien Joker Out. Sí. Joker Out, correcte. Alguna cosa així. I... es deien així? Joker Out. Sí, no? O era la cançó. Bueno, pues estaven veient... La cançó o el grup? Els hi van ficar a la cançó de Chiquili 4 i ells la cantaven, com... Ja, la gent la coneix. Exacte. A part d'Espanya, la coneixen fora. Exacte. Llavors, clar, hi ha moltes cançons de l'any passat que, la de Slow Mo, perquè va tenir com més... Li van donar bastanta canya, però... Ja, i a mi em sembla que ja hi havia crítiques l'any passat per la cançó i em sembla molt millor la cançó de l'any passat que aquest any, per exemple. Jo crec que és més... Més divertida. Sí. I més ballable, més... jo crec que quan una cançó es pot ballar a totes les discoteques, això és la clau. Perquè allà és on es farà popular la cançó, saps? Si tu fiques una balada... Correcte. Molt difícil que es doni més bombo, perquè clar, això ho fiques a ras. L'última balada que va guanyar em sembla que era la de Portugal, aquella del noi...
Salvador... No. Sí, Salvador Sobràs o alguna cosa. Sobral, no? Sí, Era? sí. Aquesta, veus? A mi em va encantar, no sé per què. Bueno, per Sí. això va guanyar, Jo en principi, clar. Jo penso, si hagués sortit la Rosalia, segur que guanyem. La Rosalia? Bueno, la de Rosalia? fet, la S'ha de cançó sort- que Correcte, si hagués sortit la vam Rosalia. treure jo vaig pensar, esto es un poco rip-off de... Sí, hi Rosalia, havia, la que va hi fer havia Espanya, la molt... O sigui, es veu molt a Eurovisió les referències de Total. què estan copiant per intentar guanyar. Correcte. Total. Sí, sí. Com per exemple Arorin, que va intentar copiar Pon Aeri, Flying Free. Clar, que ara estàvem parlant d'això de que s'estan plantejant denunciar-los, no? O Sí, fer-los això- algo perquè Suposo, és com perquè al un principi plagi. de la cançó és clavat. Clar, però o sigui, perquè veieu, guanya una cançó i després surt com molta merda i després els favorits que no han guanyat són els que més... O sigui, Clar, per tothom sí, és, sí. va ser el guanyador, realment, Finlàndia, amb xa-xa-xa. Però va guanyar pels pèls, no? La Lorin va Correcte. guanyar per 40 Correcte. punts o alguna així. O... Sí, pot ser. Els dos tenien 500 40 o alguna cosa, sí, em sembla. 40 o 50, Mm. però poquíssim, diguem, pel que és Eurovisió. Sí, sí, sí. I després teníeu alguna cançó, després d'escoltar-les totes, teniu alguna cançó preferida d'aquest any? Ah, bueno, Finlàndia és bastant... Finlàndia, Jo la veig cançó divertida, cançó meme una mica, no? Perquè Clar. barreja com moltes coses, també l'escenografia era I bastant el guai. cantant tenia molt de carisma. Sí, o sigui, he de dir que amo. Com es deia? Carilla o alguna Ostres, així? no ho sé. És que clar, al ser finlandès, ara no recordo el nom. Però era boníssim, el cantant era... Això jo crec que és una de les coses que fa que guanyis o no Eurovisió, si tens carisma o no. Perquè el Lorin no semblava tenir tant carisma com el... És que Lorin, què li passava? O sigui, la pobra tenia una cara de mústia La van tota l'estona. portar estava drogada com... allà per actuar i ja està. La tenien una nevera i ja està. Sí, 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 sí. exacte. O sigui, no la van treure des de que va guanyar a Eurovisió Clar. fa uns anys i ara l'han tornat a treure. No sé, la veritat és que la favorita seria una mica aquesta, però Àustria em va agradar, que va ser la primera que va sortir. La de Edgar Allan Sí. Poe. La Sí, Brasil, sí. va sortir una Brasil? La Brasil? No, perquè... No, Brasil no. No, Brasil no Clar, no, competeix. exacte. Brasil no és d'Europa, Clar, llavors. veritat. Bueno, Però- no competeix directament Bueno. perquè Israel tampoc és Europa i, Ja, és veritat. i Austràlia tampoc. No, Però potser bueno. algun any els inviten, no? Clar, Estaria guai. crec. teníem pensat com fer una Eurovisió amb tots els estats dels Estats Units. Ah, Sí, hòstia, I molaria. d'aquí com em sembla que fer com una versió global d'Eurovisió. però ja Amb no tots només seria els- Eurovision, els seria continents. Mundovision, no? Potser. Mundo Sí, Visió. suposo, però bueno, no sé si això s'acabarà fent perquè em sembla que la dels Estats Units tampoc s'acabarà... Les últimes informacions que van sortir és com que estava molt en l'aire. Vale. Home, estaria interessant, no? De fer tot el món, però potser és massa moguda. Ja, massa Sí, països, sí, no? Exacte. Si ja són masses 27, Exacte. Sí, ja és llarga Europa. les 4 actuacions. hores d'Eurovisió, t'imagines? En plan. Sí, Però sí. bueno. I vosaltres què? Teniu alguna A mi favorita? la que va fer l'Espanyola. La de EA. M'agrada molt. Penso que era molt animada i molt divertida. Mhm. Perquè animava bastant. Però vosaltres havíeu vist les semifinals? O... No, les semifinals no l'havia vist. Vale. Vaig veure No. final, només la final. Només el dia d'Eurovisió, no? Correcte. Vale. Sí. I tu tenies alguna favorita? Jo no vaig veure les semifinals i la favorita després de veure-les totes era Finlàndia i després em van agradar, per exemple, Alemanya, que no va agradar, Alemanya va estar no molt va bé. agradar, que anàvem amb Blood and Glitter, em Sí, sembla, sí, que era sí. una cançó així més... Metal, Sí, no? metal industrial, com Rammstein, una sí, mica. Sí, sí, I a mi em va agradar, però després el jurat no li va agradar tant, li va donar 3 punts i després em sembla que el vot popular li va donar 10 punts. O sigui, una sí, misèria. bastant baix per una cançó que tampoc, o sigui, per exemple, i ara no és per desporticar, però la balada d'Itàlia, la cançó d'Itàlia d'aquest any, em va semblar A mi em sembla bastant... que a Europa tenen com molt... Correcte. Creuen que els italians són com una cosa que no són. Sí, en plan... Com Que són bueno. molts seductors i no sé què i no. Aviam, quan va guanyar Maneskin,
vaig Sí, pensar, bueno, perquè eren guai. els que més destacaven, més Exacte. personalitat tenien. Però aquest tio jo no me'n recordo. O sigui, me'n recordo perquè penso com va arribar a ser quart. Res més. o sigui, no sé si us passa, però a la mínima que ficaven alguna balada, jo era en plan... Jo és se'm que no feia me'n molt recordo. feixuc. Era com, sisplau, next. Jo- perquè és era que- com... joder, És, no és, fa res. és això que et dic, que aquesta edició no me'n recordo de la... De- Me'n recordo a 3-4 actuacions. Alemanya, Finlàndia, la guanyadora i després Croàcia. Sí, Croàcia. Croàcia perquè van sortir uns tios amb trajes militars, amb bigoti i no sé què, i un tio amb 2 coets, Expulsant fum blanc, no? clar, Era? sí, o focs artificials, no sé què era. Clar, d'aquestes me'n recordo. Després tinc com breus records d'alguna, però tampoc me'n recordo de les actuacions. Per exemple, sé que la d'Israel era algo d'un unicornio i ja està. Sí. Perquè després me'n recordo d'ella sentada a les cadires amb un Ah, sí, és veritat. cuerno Una- d'unicornio. sí, sí, sí. Ja està. És que jo penso que la campana, l'espanyola, com es deia l'espanyola, la Blanca Paloma. Blanca Paloma, aquesta va fer molt bé. Penso que la coreografia que van fer ho van fer molt bé. Perquè jo crec que els jutjats també deuen veure la coreografia, com ho fan, no només el fet de cantar, Sí, si ho no fan sé. bé o la coreografia. Però a mi em sembla que és una actuació fàcil d'oblidar. Sí. Correcte, sí. Sí, sí. I a Que més no- que la cançó tampoc és molt pegadiza. Sí. Llavors, Bueno, ja. clar, però... Sí, clar. Jo crec que la gent se'n recordarà del nom, però de la cançó potser, Clar, clar. o l'estribillo. Però bueno, jo crec que en general és una mica això, no? El mateix de sempre, que sempre hi ha els grups que te'n recordes perquè anaven com l'Ordi, no? Era l'Ordi Sí, aquell grup els que va guanyar? finlandesos Sí, també, que van guanyar. que tenen aquesta estètica més estrambòtica i tal. I això no em sembla malament, perquè molta gent diu no, perquè ha deixat tan ridícul el nostre país, no sé què. Pues Ja. jo crec que no, o sigui, si has participat en aquest grup, això és perquè a la gent realment li ha agradat. Clar, o que i és, després hi ha, saps? hi ha actuacions que són així més esperpèntiques, com el Saxo Gay, Ai, sí. que Brutal. no van guanyar, Home, em sembla que no van guanyar, però la gent la recorda. qui recorden? Qui no ha guanyat. I jo crec que pues, Clar. amb el finlandès d'aquest any passarà el mateix. O sigui, Sí, a qui sí. recordaran? Xa. No, a l'Orin amb... Com era? Tatu? Tatu, sí, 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 no? sí. Però bueno. Jo sincerament no sóc molt fan de l'Eurovisió, però m'agrada veure la final. Sempre veig la final. Sí, o sigui, com a evento en general jo crec que està bé, però Sí. sí que és veritat que em molaria que no fos tan polític, no? I que almenys, no sé, fos més divertit en aquest sentit, no? Que Correcte. si realment hi ha un favorit pues, del públic, pues, que guanyi, Sí, jo perquè crec que, realment... que el tema de que hi hagin, com em sembla que són 5 països que van directament, que són els països fijos, no? Sí, que són els països que més aporten, diguem, monetàriament, i després hi ha els països que passen per semifinals. Aquests països han cantat més la cançó, o sigui, és més probable que la gent la conegui. exacte. Clar, quan fa que un país que dels fixos, diguem, no guanya, No, clar. em sembla, clar, Perquè no li ha donat bombo, no?, a la seva cançó. clar, Sí, sí. no sé. Em sembla com més fàcil si passes per semifinals i tot això, ja és moltes vegades les favorites que diuen són les que han passat per Exacte. semifinal. Jo penso que hauríem de fer una Eurovisió, parlant d'Eurovisió, a part de música, que fessin d'espectacles, de màgia, de... Fan això del Tu sí que vales, però és diferent. Com una Eurovisió de gent que té estil per fer coses. En plan, sí, tu sí Sí, que sí. vales mundial, no? Un Tu sí que vales com a Eurovisió, Ja ves. en comptes de música, està molt bé, que estigués mesclat amb la música, i que sortissin gent que té especialitat potser a tocar el DJ, a fer màgia amb les mans. En principi, Eurovisió, a part de ser un concurs musical, és un concurs de realització de televisió. No sé si ho sabeu. Perquè en principi, clar, els que posen els diners són les televisions. I em sembla, si no m'equivoco, que cada actuació la realitza el país o sigui, que Sí, canta. on està. O sigui, també és una competició de qui realitza televisivament millor l'actuació. Clar, l'actuació o el show en general, vols dir? Sí, en part, clar. Vale. Una combinació de les dues coses. Sí. A l'Eurovisió aquest any penso que ha estat guai, però és el que parlàvem. S'ha perdut bastant l'essència del...
Potser perquè la gent no li agrada, potser perquè molt més animat. Si hagués sortit la Shakira, segur que guanya. Home, Sí, clar. però la Shakira no pot perquè és colombiana. Claro. Si no és eurovisiva. Si és que... Sigui... Andorra. Ens falta Andorra per Andorra. donar uns 12 votos. I ja està. Bueno. Doncs bé, no sé, teniu alguna cosa més No. a afegir? No, Jo crec que 50 minuts de programa estan molt bé per un programa bastant random, com hem fet. És que lo dels coloms ha donat per bastant, Sí, eh? Sí. És que... Jo què sé, eren 16 coloms. Eren 16 coloms. Almenys un minut per colom hem fet. Exacte. Doncs bé, ens veiem al programa següent. Sí, Vinga. que vagi bé. Vagi bé. Merci. Adéu. Adéu. Ràdio Vibria Lab. Un cop al mes parlen de l'actualitat.